Zuad Zidi, Tunísia. Busco el meu fill Mohamed. No sé si és viu o mort. Ell i 2 nebots van sortir de Tunísia cap a Itàlia en barca el 2011. La darrera vegada que vam parlar va ser quan em va trucar des de la barca per demanar-me perdó per haver marxat sense dir res. A través de l'associació La Terre pour Tous i Carovane Migranti cerquem pistes que puguin donar-nos una resposta sobre la situació dels nostres fills. Amb la caravana Obrim Fronteres i la Carovane Migranti veig com la força de la meva veu, sola, no arriba enlloc, però ara em reconforta que he trobat 1000 mares més per al meu fill, 1000 pares més. He trobat gent que lluita pels nostres fills. Ja no estic sola.